Època moderna. Pantalla tàctil 2. L'època moderna, com el seu nom indica, és el punt de partida d'un nou temps ple de transformacions. Amb el descobriment d'Amèrica l'any 1492, es produeix un trencament definitiu amb el món medieval. Els canvis es produïren en molts aspectes. Un d'ells serà el canvi de pensament. Passarà d'una societat amb idees teocentristes a una forma d'entendre un món en el qual l'home serà el centre de totes les coses. Evolució i davallament demogràfic de Rubí en època moderna. Segons la documentació basada en els fogatges, la població rubinenca, al primer quart del segle XVI, va patir una davallada produïda per una crisi de subsistència, ja que els recursos eren inferiors al nombre d'habitants. La conseqüència directa va ser l'increment de mortalitat, que provoca un descens de població, en el qual només s'observa un augment puntual per l'arribada d'estrangers durant el període entre 1566 i 1570, fet que es demostra en el nombre de matrimonis que s'efectuaren. A mida que avança el segle XVI, els registres parroquials mostren una davallada en quant al nombre de baptismes. La baixada de la taxa de natalitat provocà un envelliment considerable de la població i, com a conseqüència, una crisi de mortalitat. A finals del segle XVII es va produir un redreçament econòmic que també arriba a Rubí, una situació que es consolidarà al segle XVIII. La societat rubinenca va patir una important evolució durant l'època moderna. Va passar de ser una parròquia eminentment rural, arrossegada ja des de l'època medieval, a una parròquia urbana o el que es pot denominar poble. Aquest va ser un procés lent que es va allargar durant aquests segles i es va produir gràcies a esdeveniments diversos com l'organització municipal, la immigració estrangera, l'evolució d'uns masos que creixen i famílies que prosperen econòmicament. Època medieval. Pantalla tàctil 2. És inexorable lligar l'edat mitjana amb el concepte de castell, un espai fonamental durant aquest període de la història. El castell originari va ser el de Sant Genís amb la seva ermita. Seguidament, donà pas al castell que avui coneixem, la parròquia del qual fou la de Sant Pere. És en aquest context on trobem els orígens de la ciutat. El castell de Sant Genís, amb una cronologia que abarca des dels segles X al XIII, és la mostra més evident de resta al medieval que tenim a la ciutat. S'ubica als terrenys de Can Casanovas, dalt d'un esperó sobre l'aiguabarreig dels torrents de Ximelis i del Palau, que conformen el de Serrafossar. Rep aquest nom per trobar-se molt a prop de l'ermita homònima. La primera notícia que tenim d'aquest castell s'hauria de prendre com l'origen de Rubí. Es tracta d'un precepte carolingi del 986 que ha estat força qüestionat. L'any 1233, però, Berenguer de Rubí va ser autoritzat per Jaume I domum sive casam planam, inqua contra inimicos vestros positis vos defendere, a aixecar un nou castell, l'actual, i Sant Pere passaria a ser la nova parròquia, de manera que Sant Genís restaria abandonat. El feu de Rubí era propietat del comte de Barcelona. Aquest delegava un noble de la seva confiança, un veguer, un càrrec atorgat per cessió.
Amb el temps, els nobles van aconseguir que aquest càrrec esdevingués hereditari, ressorgint d'aquesta manera la petita noblesa. Grafit. Pantalla tàctil 2. La tècnica del grafiti, encara que la definició, que mantenim entre cometes, és bàsicament impròpia donat el caràcter extemporani d'aquest tipus de producció d'imatges, acompanya la presència de l'home als llocs en els que ha volgut deixar gràficament el rastre del seu pas per allà. Consisteix, per tant, en una sèrie d'inscripcions, dibuixos, esbossos, realitzats amb carbó o ratllats amb puntes metàl·liques o altres tipus d'instruments, directament sobre l'encalat o la pedra, sense la pretensió de fer obres d'art i sense l'ajuda de mitjans pictòrics tradicionals. Per bé que la relació amb el mar i la navegació sigui força evident, no sempre, i és el cas de Rubí, els grafiti navals es troben en països de la costa. Apareixen també als castells, torres o presons de pobles del litoral. Els grafiti conservats al castell de Rubí estan situats a la paret occidental d'una sala al primer pis del cos oriental de l'edifici. Ocupen una extensió lineal de prop de 10 metres i només constitueixen una part del complex gràfic que era present al castell abans de les modificacions a les seves estructures. Els grafiti han estat duts a terme, com veurem, amb una tècnica molt simple i representen imatges relacionades amb temes navals acompanyats amb inscripcions. L'època d'execució no ha estat definida amb certesa, però segons una hipòtesi formulada per arqueòlegs navals, és possible col·locar-los a finals del segle XV. Normalment, als edificis pròxims al mar trobem temàtica naval, com és exemple la presó de Castelló d'Empúries o els del castell de Dénia. Però en el cas de Rubí això canvia, ja que s'atribueix a la certa tradició militar marinera de la família Torrelles, que era la propietària del castell en el moment en el que es varen realitzar els grafits. La temàtica naval del fris del castell de Rubí podria relacionar-se amb alguna d'aquestes pàgines de la història de la família dels senyors de Rubí, o bé, simplement, recordar el passat militar i mariner de la família Torrelles.